Res feia intuir què passaria en una de les innumerables nits màgiques que ens brinda cada temporada el Palau d'Esports. El Reus Deportiu Miró havia de guanyar per 2 gols de diferència a l'Amatori Huesca el Lodi si volia continuar viu en la lluita pels quarts de final de la Lliga Europea. De queda eliminats a perseguir el lideratge en aquesta fase de grups gràcies a l'empat del Porto a casa del Seinomer. El maig s'ha iniciat amb la intensitat que requeria aquest partit. Salvat ha obert la llauna al minut 2 gràcies a una gran passada d'Àlex al segon pal. El capità no ha desaprofitat el caramel, encaminant així la remuntada. 5 minuts més tard, però, ha arribat l'empat del conjunt italià, obra d'Andrea Malagoli. A partir d'aquí, el Reus ha dominat el joc i amb un Cristian Estelar han arribat els gols. Marc Juli ha servit cap a l'ex del Vendrell per fer el segon dels reusencs. Al 17 i tot just a la jugada següent, Rodríguez d'altre cop ha caigut dins l'àrea provocant la pena màxima. Julià, que ha fallat el penal, ha agafat el rebot del porter per ampliar distàncies amb el tercer. Un minut més tard, Àlex des de la directa ha batut Valentín Grimal per situar l'electrònic 4-1, resultat que donava l'accés als quarts de final. Ja la represa, els roig i negres han seguit atacant la porteria visitant, però ha estat el Lodi qui ha tingut l'ocasió de reduir distàncies des dels 7 metres. Candita ha endevinat les intencions del davanter italià i ha aturat així la bola. 2 minuts més tard, l'oportunitat ha estat pel 27 del Reus, sense sort. I qui perdona acaba pagant. Contracop del roig i grocs, Kei Luzzi ha finalitzat fent el 4-2. En un minut, intercanvi de directes, primer pels visitants, que han topat amb el murreusenc, i un minut després, Julià ha fet el 5-2. I quan més patien els de Jordi García, ha arribat el 6è. Thiago Rafael, amb un gest de picardia, ha agafat una bola morta dins l'àrea per fer pujar l'electrònic el 6-2 al minut 41. Ja les acaballes, Querido, des del punt de penal, ha fet el definitiu 6-3. El que volíem, i ho vaig dir a la segona jornada de la Champions, és arribar vius fins a l'última jornada i depenent de nosaltres. Jo crec que hi ha molts pocs equips que ho poden dir, nosaltres ho podem dir, i d'això em fa sentir molt orgullós. Dijous tenim molta feina i després tenim Lliga, però ara disfrutar d'aquest moment que l'equip s'ho mereix. La propera jornada continental, partit a vida o mort altre cop al Dragao Caixa davant el Porto per acabar de certificar l'accés als quarts de final. Un empat valdria al Reus per seguir en aquesta competició. Abans, canvi de xip. Dijous 21 de febrer arrenca la Copa del Rei i de la Reina a la capital del Baix Camp, un títol que els anfitrions volen tornar a aixecar després de 14 anys. El primer obstacle serà el Lleida Llista.